Vols posar la teva casa a la venda? Pots estar cometent un error i la central immobiliària et dirà com evitar-ho. Accedeix al nostre portal web per a més informació. Tortosa ha acollit l'acte d'inauguració de la commemoració dels 750 anys del Consolat de Mar. Es tracta d'una institució pionera des de l'edat mitjana en la mediació i resolució dels conflictes comercials. El lligam amb el territori recau en els costums de mar, embrió del llibre del Consolat inclòs en els costums de Tortosa, el primer codi de comerç internacional escrit en català. Els voldria també convidar tots vostès a que ens acompanyin al llarg d'aquest any, un any importantíssim per a la ciutat, però també un any importantíssim per al país. Ho hem dit, és el primer text jurídic en català, per tant, d'aquí en ve la importància i ens hem de sentir molt orgullosos que això estigui aquí i que provingui d'aquí, de Tortosa, Cruïlla, dels Països Catalans. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha presidit l'acte. Des de Tortosa, Aragonès ha reclamat que Catalunya ha de ser un país de ple dret en la construcció de l'Europa del futur. El president ha recordat que, com ja van demostrar fa 750 anys els costums de Tortosa i el Consolat de Mar, el país és obert al món i ple d'oportunitats. Per això, no només volem ser un estat europeu per trobar respostes, per trobar solucions, volem participar de ple dret en el procés de construcció europea per construir amb el conjunt de pobles i nacions d'Europa les respostes als grans reptes col·lectius, als reptes globals, als reptes compartits. Aquesta és una de les lliçons que podem obtenir del significat dels costums de mar, que som un país obert i que no defugim als reptes globals. Catalunya va crear una institució pionera. Des del Consolat de Mar han destacat que la commemoració de servir per projectar cap al futur la importància històrica de la institució. Pretenem que tot el llegat que representa el Consolat de Mar de l'edat mitjana es propulsi cap al futur. No volem només viure del passat, no volem la nostàlgia del passat, volem realment que aprofitar allò que ens ha donat prestigi internacional, allò que ens dona autoritats a nivell mundial, i això, aquesta essència que són les arrels profundes del Consolat de Mar, transportar-les cap al futur amb les eines actuals. L'esdeveniment va servir per presentar el conjunt d'accions previstes des d'ara fins a la tardor de 2023. Una exposició itinerant, la creació d'un videojoc interactiu o un film documentari servirà per celebrar els tres quarts de mil·lenni.